El dia de Sant Valentí és, per a molts, el dia dels enamorats, que malgrat que és una tradició importada de la cultura anglosaxona, al nostre país cada any agafa més força. Tot i això, alguns catalans no el celebren perquè prefereixen esperar la diada de Sant Jordi. Sant Valentí és una invenció del Corte Inglés, diguem-ne, i Sant Jordi és com una festa més d'aquí, més nostra. Home, a mi m'agrada la festa de Sant Jordi, però el Sant Valentí és el meu aniversari, o sigui que jo no sé què dir. M'imagino que a Sant Jordi, que soc català, doncs millor, no? Encara que a Catalunya ja tinguem el nostre dia dels enamorats, per Sant Valentí moltes parelles aprofiten per fer-se regals, i no només detalls com un ram de flors o una caixa de bombons, sinó fins i tot escapades de cap de setmana. El que sí que han comprat és per a dues persones i distàncies, que diguéssim és el que aquests dies no es venien, però avui sí perquè és del rotllo de, per passar la nit amb la parella i coses així. Hi ha molta gent que diu, home, aquí és Sant Jordi, sí, però continuen comprant un pastís per fer una nit especial o regalant un bombó. Això ho fa moltíssim. Avui és un dia de molta feina. Malgrat l'èxit creixent de la tradició, però, aquest any els negocis han notat una disminució de les vendes. Tot i que Sant Valentí no és una tradició catalana, aquí a Barcelona cada vegada se celebra més. Els clients busquen detalls adequats a la seva butxaca i els comerciants cada vegada els ho posen més fàcil. Júlia Nuix, Pompeu Fabra Televisió, Barcelona.